Hola, què tal i benvinguts. Som aquí, avui som divendres. Ja sabeu que els divendres fem un recull de lo millor de la setmana, però la setmana vinent, alerta, que tenim bons continguts. Però els d'aquesta setmana, diria que els d'aquesta setmana són millors que els de la setmana que ve, o els de la setmana que ve millors que aquesta passada. Bé, en fi, és igual. Valoreu vosaltres, mireu els continguts d'aquesta, i després la setmana que ve ens seguiu i llavors valorem. Llavors, si de cas callem, ja en parlem. A veure quins són millors, els de la setmana que ve o els de la passada. Que ve, passada. Valoreu. Si de cas. 3:24. Estem molt contents, molt, de rebre de nou aquí, som aquí a Canal Terrassa Vallès, el gran periodista Alfred Picó. Què tal, com estàs? Què tal, Oriol? Que és potser una de les poques persones que treu llibre per venir al programa, per venir a aquest programa. Sí. A mi em fa mandra escriure llibres, sí. Però sé que si escric el llibre, vindràs. Podré veure't, perquè és un home tan ocupat que... No, tu més, no? Tinc entès o no? A veure, que ara trec llibre i espera't que amenaço que d'aquí 3 o 4 mesos un altre, eh? Què dius ara? Sí. Bueno, sí. Ja ho lligarem, això, ja lligarem data. En tot cas, parlem d'aquest llibre, El mètode Picó, per parlar en públic, que jo diria que és una biografia de l'Alfred Picó, perquè arran dels seus més de 20 anys relacionats amb el seu ofici, que és la comunicació, doncs aquí explica amb pèls i detalls, i inclús amb anècdotes personals, doncs el que és la comunicació. Una cosa que aparentment sembla senzilla d'entendre, no? Dius, la comunicació, tots poc o molt ens comuniquem, però com ens comuniquem? Ho fem bé, ho fem malament? Aquí hi ha el gran dubte. No, perquè a vegades sembla que ens entenguem i no. Potser no ens entenem tu i jo. És a dir, abans els nostres pares deien que la gent s'entén parlant. Però jo ara crec que no, eh? No, perquè cada cop menys. Cada cop menys, perquè, esclar, si tu penses A i jo penso B, podem estar 3 anys parlant que no ens posarem d'acord. Potser acabem a la C. No, aquesta és la conclusió. Clar. Que tu has de cedir una mica de terreny i arribar a la C. Fer jo cabales també. Per arribar a la C. Això mateix. Jo, clar, crec que la teva font d'inspiració en aquest cas, a banda de l'ofici, són aquests tallers que imparteixes, no? Relacionats també amb la comunicació, que cada cop tenen més èxit, tinc entès. Sí, a veure, jo fa uns 10 anys vaig començar a fer tallers de tècniques per parlar en públic, i vaig descobrir que la gent, que els alumnes, venien molt espantats. Clar. Que a la gent li costa molt fer un petit discurs de 30 segons. Uh-huh. Fins i tot el típic discurs d'aniversari, que estàs amb els amics i les amigues, allò, sí. Que agafes la copa de cava. Però també vaig veure, Oriol, que després de 2 o 3 sessions, els meus alumnes experimentaven un canvi radical. Uh-huh. Què vol dir? Que la gent té l'autoestima una mica baixa, però si animes, si dones suport, uh-huh. fins i tot a classe, la gent aplaudeix, no? Quan un fa un discurset, la gent aplaudeix. És veritat, sí. Doncs l'autoestima puja i alumnes que eren incapaços de fer un discurs de 20 segons, uh-huh. quan acaben el taller, doncs ja parlen amb moltíssima tranquil·litat. Clar, això és un gran què, perquè aquí expliques, per exemple, gent que es queda en blanc, no? Com és el cas, com deies, en una festa d'aniversari sempre passa, va, que parli, i no aconsegueixes que aquella persona parli perquè, A, potser no està acostumada a parlar en públic, o B, no li dona la gana de xerrar davant de públic, no? Jo sempre dic, Oriol, que tots els discursos els hem de preparar. Uh-huh. És a dir, no podem anar... ja improvisaré. Improvisar és sinònim de quedar-se en blanc. I encara que siguin de 30 segons. De 30 segons, eh? Uh-huh. Aleshores, tu dius, ui, avui tinc un aniversari. Sí. Em tocarà parlar. Home. T'ho prepares? Però jo això no hi he pensat mai, eh? Doncs i has de pensar... Més que res, no m'han fet parlar mai. Doncs a mi moltes vegades. Potser perquè sóc el profi, l'expert, també, no? Ah, també, potser sí. I aleshores, et prepares el discurs. El discurs sempre ha de començar amb un hola, bon dia, hola, bona tarda, eh? Uh-huh. Donar les gràcies, estic molt content, heu vingut al meu aniversari, sou molt macos... Fas alguna brometa i t'acomiades. Moltíssimes gràcies per venir i brindo per tots vosaltres. Això t'ho has de preparar a casa i assajar-ho. Uh-huh. Que aquesta és una de les tècniques que esmentes en el llibre. Fer alguna brometa per trencar el gel, no? Sobretot si parles davant de públic.
Jo sempre crec que, per trencar el gel, fer participar el públic és molt bo. Uh-huh. Jo sempre ho faig. Te demanes alçar la mà, no? Sí, aquí he vist la pel·lícula Titanic. Ai, ai, ai. Ja està, ja, la gent ja aixeca la mà i tu també respires, eh? Uh-huh. Quan el públic participa, tu també estàs més tranquil. I això que et deia de assajar el discurs a casa. Uh-huh. T'asseus al menjador, al sofà del menjador. Sí. Val? Tens la xuleta, agafes aleshores una forquilla de fusta, ai, una cullera de fusta. L'has portada tu? Sí, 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 sí. Caram. És un gran objecte. Això fa de micròfon. Què dius ara? Sí. Home, jo en tinc un aquí, si vols. Hola, bona tarda, gràcies per... Però... Home, és que a casa no tenim normalment... Però home, és que no queda seriós amb una... Ah, bueno, clar, en el cas que has volat, diguéssim, a casa. Vale, d'acord, d'acord. O estàs assajant a veure aquest... Ui, això és... Clar, allò. És que pots trobar amb discursos amb el micròfon i també comentes que s'ha d'agafar no com si anessis al karaoke, no? O sigui, allò... No, clar, és que la gent... S'ha d'agafar amb estil, amb força, gent, no? La gent vol cantar, ai, vol parlar, tipus... Julio Iglesias. No, eh? Sí, vull dir, t'has de posar normal... Ferm. A un pam, així, i ja està, i saludes a la gent. Tot ben pensat. Uh-huh. Entrada. Una petita brometa. Uh-huh. Estructurat el discurs en 2, 3 o 4 punts. Uh-huh. I comiat. I comiat. Perfecte. I important beure aigua abans de parlar, també, o no? Sabies que beure aigua relaxa el cervell? Sí, sí, perquè ho he llegit. És jo no ho sabia. Ho he llegit, és veritat. Sí, tinc un neuròleg, que és que, amic meu, que de tant en tant també em fa una revisió. Doncs sí, aquest neuròleg em va dir dues coses que em van agradar moltíssim. La primera, si somrius... Uh-huh. El cos es relaxa immediatament. Caram. Saps per què? Perquè el cervell entén que si fas un somriure no estàs en perill de mort. Quedes tenses, diguéssim. Sí, aleshores, quan et diuen Manel, has de parlar, doncs el Manel que surti, diguem-ne, pel passadís ja amb un somriure. Clar. I abans de parlar, glopet d'aigua. Uh-huh. Aigua. Cervesa, no, whisky... Això ja no. Chupito, no, entra, no perquè l'alcohol, aigua. L'alcohol sempre és molt traïdor, Això no entra, molt bé. Doncs, clar, aquí estaríem debatint i parlant de molts dels punts que té en compte l'Alfred, però a mi n'hi ha hagut un que m'agrada molt, que poses a tu com a exemple, també, de cara si et conviden a un programa, tant de ràdio com de tele. De ràdio, en aquest cas, que tots ens hi hem trobat, tots els que hem fet ràdio, evidentment, és aquell dubte de dir, em poso els auriculars o no? La posició... El fet de comportar-te d'una manera diferent, perquè no hi ha les càmeres, però quan hi ha les càmeres, que has d'evitar tots aquests tics, és a dir, de fer gestos, de fer ganyotes, de fer tota una sèrie de posicions que cal tenir en compte i que a vegades no en són conscients, no? A mi, Oriol, avui estic a televisió, jo sóc molt expressiu, sí. I sempre amb braç amunt, no, però i avui estic així, m'intento controlar. La gràcia de la ràdio és que a la ràdio pots fer ganyotes, sí. Et pots moure molt, fins i tot què més dona com vagis vestit, pots portar samarreta rosa i pantalons blaus. La televisió és més seriosa en aquest aspecte, uh-huh. T'has d'estar més quietet, has d'intentar doncs, combinar una miqueta el color de la samarreta amb el color del pantaló. No, molt bé, eh? Avui bé, eh? Combinar molt bé. Avui vaig tot així com fosquet, sí, no? Sí, molt bé, combines molt bé. A la tele convé somriure, transmetre a l'audiència amabilitat... Això tu ja ho tens. Sí, això ja ho tinc. Tu tens aquest toc, jo... A mi m'han dit que sóc molt seriós a la tele. M'ho han dit, eh? I per què? Et costa riure? No ho sé, noi. No sé. No, si m'ho dius així, potser em riuré, no? Però, Oriol, jo ara m'agradaria fer-te jo una pregunta a tu. Endavant, Alfred. Perquè molts dels meus alumnes creuen que tothom que parla als mitjans de comunicació, sí. Doncs ningú pateix, ningú té petita taquicàrdia. Uh-huh. I jo sempre dic, no, grans periodistes m'han confessat que abans d'entrar en antena tenen nervis. Tu abans d'entrar en antena estàs una miqueta nerviós? Una miqueta. Tensionat. Alfred. I què fas per relaxar-te? Això és una sessió psicològica, totalment. Sí. Què faig? Sí, respiració... Posem música, moltes vegades posem música o estem aquí xerrant de les coses, que a vegades ens ha jugat males passades, això. És allò, estem en antena? Sí. Que no t'ho creus i llavors entres malament, no? Llavors encara et tensiones més, però normalment... Jo sempre explico que una cosa que va molt bé és seure abans de parlar i fer 4 o 5 respiracions profundes. Això no hi penso mai. Això... relaxa el ritme cardíac. Uh-huh. I que no tens una cadira o no tens un sofà, el millor lloc per... Jo sempre vaig al lavabo. El lavabo és un lloc tranquil·let. A descarregar?
A descarregar no. L'atenció. No, sí. No, l'atenció, l'atenció. Seus sobre la tapadora del vàter, sí. Seus allà, fas aquestes respiracions... T'hi veig, eh? No, ara t'he imaginat en allà, sí, sí. L'únic problema és que de vegades fa una mica de pudor al lavabo, no? Ara, també és veritat. Però és una... Llavors ja passen els nervis i passa tot, no? Però sí, sí, no, és veritat. Hi ha tota una sèrie de tècniques que, la veritat, quan m'estava preparant l'entrevista, dic, clar, durant l'entrevista hauré de tenir en compte alguns aspectes dels que comentes aquí. Perquè, clar, això és com emmirallar-te, no? Clar, clar. Per exemple, al final, eh? Al final d'un discurs... sigui de 30 segons o de 30 minuts, al final és molt important. Hi ha molta gent que no sap acabar i de cop i volta calla i clar, el públic no sap si... I aquell silenci que no saps. Per tant, quan acabem un discurs, sempre direm la mateixa frase. Moltes gràcies per escoltar-me i fins a la propera. Eh? Si tu dius moltes gràcies per escoltar-me i fins a la propera, sí. O moltes gràcies per escoltar-me, la gent... aplaudeix. Clar, sempre, sempre, eh? Això no clar. Falla. Eh? I una altra cosa que també m'agrada molt que comentes, no ho comentarem tot, evidentment, perquè si no fem un spoiler aquí del llibre, però sí, per exemple, aquells discursos que trobem a les cerimònies de premis, del que sigui, que tenen aquell micro, saps?, aquell micro allargat, no? que ja els hi arriba, mig alça, perdoneu, que em poso dret, i que s'acosten al micro i fan gràcies. Per què s'abaixen? Per què tenen aquesta mania? Si ja els hi arriba el micro, no cal que s'abaixin. Sí, bueno, moltes vegades el micro està molt baix, eh? No, però és igual, però ja agafa. Ja, el micro ja agafa. Per què va? Gràcies per tot, eh? Gràcies. Es posen com baixos. Oriol, i el discurs de Messi, aquell que quan va guanyar també. La pilota d'or, que pobret, estava així, quasi en posició horitzontal. Moltes gràcies. Vull dir, ara, no costa res agafar el micro i pujar-te'l una miqueta. Clar, clar, eh? Clar. No, és veritat, és veritat. I, a més, fas ment, parlant de micros, del micro Madonna, que ja ha quedat universalment conegut com a... És aquest micro de diadema que sí, es col·loca va molt a la cara, bé. Diguéssim. Aquest micro l'hem de reivindicar perquè, si parles amb aquest micro, et queden els dos braços, les dues mans lliures, no? Sí, sí, sí. Quan vas amb micro, és una mica rotllo. Mira, micro, el llibre, no. L'aigua... Atabala, vull dir, atabala. Estàs... Incòmode. Incòmode, eh? Per tant, demanar faristol. Jo sempre dic, demanem un faristol. Uh-huh. Faristol és per posar els papers. Sí, sí. Perquè sempre hi ha algú que em diu, és que a mi em tremola la mà i si porto el paper... Doncs, és allò que tremola, eh? Demanar faristol i poses el paper sobre el faristol. Clar, ja està, solució. Esclar. T'he fet una selecció d'alguns comunicadors. Clar, llegint el llibre m'han vingut noms i persones i vull que faig aquesta cara. Que valoris una miqueta aquestes persones. Josep Pedrerol... Suposo que t'agrada molt, no? A veure... Sou amics, no? Punto Pelota és molt del Madrid. És un programa molt madridista. Presentador del Punto Pelota mi... de jugones a la gesta. Ah, la sexta, sí, eh? sí. Tenia més presentadors que el Pedrerol. Sempre que surto a Punto Pelota es fiquen amb mi sí. Perquè he fet algun comentari... en contra del Madrid, Per això dic, calla, li posarem aquest que... A mi m'agrada Josep Pedrerol. Sí? Sí. Però si t'ha posat de volta i mitja... És igual, vegada. M'ha posat a pastar fang més d'una vegada, Però aquesta foto és bona perquè ell treballa molt bé el somriure. Uh-huh. I clar, en un programa on els del Madrid i els del Barça estan a mort, ell hi posa aquesta nota còmica... Però és una rialla diabòlica. Deixa-m'ho dir així, A mi em recorda... Aquella d'un rialla... Oriol, a mi saps quina rialla em recorda? Quina? Jo crec que ell es va inspirar amb la rialla de Harrison Ford a Indiana Jones. Sí, que Harrison Ford sempre fa una rialleta. Sí, sí, I clar, a mi em fa gràcia que cada vegada que hi ha un problema tècnic o un vídeo no entra, sempre fa aquest somriure que, mira, serveix per relaxar l'ambient. Fa un, així, sí, no? Que es tira la cama. Sí, sí. És bastant showman. A mi m'agrada la part de... Però comunica molt bé. Molt arriba, bé. Arriba no, molt no, bé. No, escolta'm, jo sempre crec que és... dic que és un dels millors presentadors que té la televisió. Seguim comunicant. Aviam, el següent. Aviam, el següent, el rei Joan Carles. Home, fa un discurs a l'any, per tothom, diguéssim, el de Nadal. El rei hauria d'assajar el discurs a casa. Però vols dir que no l'assaja, si té teleprompter i tot? El té tot escrit, però jo crec que diu, bueno, doncs ja... Clar, això la gent no ho sap, que els periodistes o els de televisió o els polítics importants, quan fan un discurs, que miren en una pantalla... teleprompter, on està tot el discurs escrit, no? Exacte. Mira, precisament, la teva càmera és un teleprompter. No, home, no, avui no, no tinc... No, però la teva sí, la teva sí. No, aquí no hi ha teleprompter, eh?
Jo recordo el Canal 33, sí. Fa uns quants anys, presentava pel·lícules, sí. Tu escrivies el text i t'asseies i tenies el teleprompter i anaves llegint el teu text. No? Artèria 33? Artèria 33, sí. Molt bé. Quesito vermell. Que saps que en aquell programa em pintaven el cabell de blanc? Què dius ara? És en sèrio? Abans d'entrar a l'antena sempre me'l pintaven una mica de blanc perquè deien... Mira, ara s'estalviarien, eh? Sí, ara ja! Quin horror! En aquella època era més jove i em van dir si et pintem de blanc donaràs més credibilitat. Caram. Seguim. A veure, jo crec que hauria d'assajar els discursos i així se'ls sabria una miqueta de memòria i podria, no sé, canviar el to, canviar clar. El ritme, perquè és molt monòton, no? Ser més campechano, més realment. Campechano. Anem al següent. Els passarem més ràpid. Mira, l'Iniesta... L'Iniesta té un discurs que podria ser l'Iniesta i qualsevol dels jugadors sí, de futbol d'ara. Sí, eh? Iniesta i Messi són els tímids. Són els tímids. A veure, Messi ho fa millor perquè somriu. Ara fa cara de nen entremaliat, no? Sí. Iniesta potser el millor és que faci Twitter, no? És el que se li dona millor, sí. Que faci sí, Twitter. Sí, sí. El Twitter va molt bé pels tímids, llevat que siguis Sergio Ramos. Però diuen que... Perquè sempre que Sergio Ramos escriu un tuit, és que sempre fica la pota. És un desastre, pobre, i a sobre es va carregar el Casillas l'altre dia. És antològic aquest personatge. Sí. Però escolta, la veritat és que sí. La veritat és que sí, que és el que diu l'Iniesta, la veritat és que sí. Això és com una cua o com una crossa que en diem. Per què hem de dir la veritat és que? Perquè se suposa que tots quan parlem diem la veritat, sí, no? Sí. Tu no has de començar. La veritat és que... Ah, això vol dir que dius moltes mentides. És veritat, eh? Sí. No, la veritat és que sí. Va, anem a l'Iñaki Gabilondo, que també se n'ha parlat moltíssim aquests darrers dies. Arran, ell té un blog, evidentment, on fa uns speech brutals, uns editorials increïbles. Té bona veu. Molt bona veu. Que això, els que tenen bona veu ja ho tenen tot guanyat, pràcticament. Vocalitza molt bé. Seria l'exemple claríssim. Sí, a mi m'agrada molt. Fa pauses. Que difícil, eh? Això una vegada crec que t'ho explicava, Oriol, que els que som així nerviosos, ens costa fer pauses. I ell deixa anar una idea i para. Sí, sí. Dos segons, perquè la gent pensi... Uah, és complicadíssim, eh? Com aquí no en tenim de pausa. No, aquí no podem fer. És impossible. Va, anem a l'últim exemple, jo crec que és el millor, eh? El Paquirrin, el Quico Rivera, no, un gran comunicador. Ara em faré l'intel·lectual. No. No sé qui és. No sé qui és. Noi, doncs... És un gran comunicador, eh? És... Sí? Sí, sí. Bueno, almenys l'he vist, en mitjans de comunicació l'he vist. A veure, Oriol, jo també sempre dic a tota la gent, als meus alumnes, que hem de reivindicar els nostres punts forts i la nostra personalitat. Vull dir, si una persona és campechana, que sigui campechana. Clar, clar. No li podem demanar un discurs intel·lectual. Tu ets seriós? Doncs tu comuniques bé d'aquesta manera. Si et passes el dia rient, malament. A tu se't veu més aviat tranquil, sí. Interessant, seductor, bona mirada. Fes una... Mica Humphrey. Sí, una mica així. Una mica Humphrey. Sempre estic amb aquesta pose més, eh? Com si anés a demanar un cubata. Et quedaria bé treure't una mica les ulleres i posar-la sobre la taula. Com el Peñafiel. Sí, Peñafiel. Momentazo sí, televisivo. Sí, sí, sí. Això, que m'ho vagi traient, vols dir. Sí, una estona i tu tornes a posar. Ja m'ho apuntaré. Escolta, Alfred, és un plaer. Tenim moltes coses més. Teníem frases que ens han... anècdotes que ens han enviat els amics del programa en el Facebook per sortejar aquell llibre del mètode Picó. Tots continuem el Som aquí a Canal Terrassa Vallès. Ara amb Tomàs Pardo. Molt bona tarda, què tal? Com estem? Doncs avui és un dilluns dinàmic, eh? Sí, a veure, pim-pam, pim-pam. Pim-pam, pim-pam. Molta feina. Escolta, en el Facebook hem preguntat coses relacionades amb el Superman, tan senzilles com quina és la millor de les parts o pel·lícules que us han agradat més de Superman. Hi ha opinions per tot, que ja les llegirem si ens dona temps, perquè noi, avui anem a correcuita. Però avui sí que ho dediquem, no bona part de la secció, sinó a una part a Superman, no? Sí, molt poqueta, però és un còmic que està força bé. És un còmic que ja té 14 anys i fins ara no s'havia publicat mai a Espanya. Ah? Diu, ja quedat inèdit, allò que queda en un raconet. És la línia Altres Mons. És una premissa que és molt interessant. Imagineu
és un món fictici de superheroi, ja ho sabem, però imagineu que l'acció transcorreix en una situació que no és normal dintre de l'univers fictici del Superman. Que si hem trobat a Superman a l'Oest, a Batman combatint el Jack el Destripador, sí, coses d'aquestes, no? I aquesta és, què passaria si Superman tingués un fill? Però... està bé. S'ha casat, ja? Sí, se va casar. Es va casar en aquest, fa 14 anys, ara ja torna a estar solter. Clar, com que es mor, torna a ressuscitar i es casa, no es casa. És el que passa quan agafes coses antigues que dius, ui, sóc grinyola a l'actualitat, però bueno. És que em vaig quedar a la primera part de Superman, la de cine. Doncs aquí Superman té un fill i resulta que Superman ha mort. El fill, el noi, no sap que Superman és el seu pare. Què passa? Quan porta un temps, s'adona que té superpoders i es pensa que Lois Lane li va enganyar en Superman, però clar, el super era Clark Kent. Sí, és allò que diu, la sullera dona molt de sí, no? Home, és com sí, aquestes. Sí. Tot... ei, han canviat. Veus? Jo sóc un altre, així sóc un altre. Sí, sí. Doncs sí, aquesta, això t'encaracolava en aquest moment. Ja. I què es troba al fil de Superman? Bueno, perquè Lex Luthor és el propietari de pràcticament tot. Jake vida... Hammond. Sí. Sí, sí, pobret. És que no pot ser un altre. Sí, el que ha sortit després no m'agrada tant. No. Allò era una mica periòdic, però bueno, estava bé, era divertit. Doncs ja dic, un còmic que es recupera ara, amb Holger Checking de guionista, que és un dels meus autors favorits. Ensenyem, eh? I està molt bé. Diuen, sorpreses en girs i una història típica que es comença a acabar i no té cap continuïtat, però està molt bé. Per passar l'estona està molt bé. Molt bé. Seguim. Què més tenim? A més, un preu molt recomanable. No, està molt bé. I a més, sí, sembla... l'edició està perfecta. No surt a 9 euros. No arriba. Està molt bé. Sí, sí. Està molt bé. La prequela de Kick-Ass 2, Hot Girl. Ui, aquí ja comencem, eh? No sé si heu vist la pel·lícula. La pel·lícula està basada en un còmic. Partia també d'una idea força bona. Què passaria si en un món real la gent es disfressa de superheroi i comença a fer coses? ¿Vale? A combatir el mal. Clar, sortia tot malament. Clar. Com va tenir molt d'èxit i això ja comença a no ser tan creïble. Estem parlant d'una nena d'uns 12 anys que dedica a combatir el mal com Robin. Però clar, Robin, dintre de Batman, bueno, com a fictici, però aquí és una mena de cruce entre Robin i el Castigador. Que per cert, hi ha un rumor que diu que el futur Robin seria Justin Bieber. No. Hi ha un rumor, que diu o no? Sí, i Matt Damon, però no. Amb aquesta pel·lícula que diuen que hi haurà el Superman i el Batman junts. Ja està. Sembla molt rara aquesta pel·lícula. És un apunt que faig, no volia punxar, ja està. No, però sí, em fa mal una miqueta. No, ja està. Doncs ja dic, això ja s'oblida una mica del món real, tornar a ser uns superherois molt violent. Penso que, hi ha alguna cosa, no sé, els tomos de Panini que passen tu. És que no. Que realment... és que fan l'olor peculiar. Sí. Jo us convido que ho feu, a casa. Sí, jo he trobat còmics que fan molt mal olor, també és veritat. No, un dia hauríem de parlar d'això. De paper, la impremta, el que sigui, fa una pudor especial. Aquesta, veus, és diferent. Sí, per això dic que d'una editorial a l'altra canvia molt. I Lee Harrow. Ara s'ha tornat famós per la sèrie que fan a Antena 3 o Canal 13. Darrere té la publicitat del tio Gatxes. Sí, ara posarem. No volia posar, perquè et deixa malament. Sempre un tio Gatxes et deixa malament. Sí, però bueno, no ens hem d'enganyar, que és el que ven. No, ja. Doncs Green Harrow, tornem una altra cop al nou univers de DC. Borrón y cuenta nueva de lo que existía fins ara. I trobem un Green Harrow més jove, amb més tecnologia que no pas l'altre, que només era un arquer. I què trobem aquí? Que s'enfronta a unes trillizes. Que no et queda molt clar si les trillizes volen una cosa o volen una altra. Sí, sí. Però bueno... però... que no són les tres bessones, sí, precisament. No, són les altres, són d'altres. Són les altres. Sí. Molt bé, molt divertit, molt interessant, i ja dic, continua una mica les històries que estem veient per la tele i que també l'estan anant. Que això està bé, que tingui continuïtat, sí, no? Sí, sí. Que no se'n vagi molt per les rames. Home... Capitán Amèrica. Sí, home, brutal. El títol ho diu tot. Capitán América, Renacimiento, Prólogo. Tot i que m'agrada més això, eh? M'agrada més la part del darrere. Espera't, aviam, així. Què va passar? En l'última entrega van matar Capitán América. També? Sí, s'ho van carregar. Pensa que és un personatge que porta molt temps. Al final riu un moment que ja no saben què fer. I s'ho carreguen. Però què passa aquí? Si ja posen Renacimiento, Prólogo... Ja no ven. Sí, no, però és que si s'ho van carregar el número anterior i aquella posa Renacimiento, vol dir que d'aquí a 4 dies... tornarà a morir. Tornarà a ressuscitar. El que sé, és que... però li van donar un tret al cap, si li van donar un tret al... s'ho van carregar. Perquè és còmic, és ficció, Tomàs. Sí, sí. Tu tranquil. Jo com ho prenc molt seriós. Ho vius com molt... no, home, mira, i aquí torna a morir o no? No. Aquí està manillat, eh?
Estic fent un spoiler aquí, eh? Aviam com en acaba. En el pròleg aquest, simplement fan un repàs. Aquí inclús el número 600 de l'edició americana de Capitán América, que això estaven les portades aquelles en petitó, que són les 600 portades, que no es veu res. No, de fet no. Però bueno, és un recull bastant important. Un recull històric de totes les portades. Aquí es fan un repàs del que ha sigut la història del Capitán América, què va portar a morir, què els seus amics, el que pensen d'ell, els enemics, com es troba la situació aquesta que no ho troben. Està molt bé, Ed Brubaker, que és el guionista, és un bon guionista. Si veieu Ed Brubaker a una portada, compreu el còmic, que realment està molt bé. És garantia, eh? És garantia, sí. Molt bé. Això ja és delicatessa. Ai. El primer volum de Sandman. És el primer de 10. Sandman és una història pensada per a un públic més adult. Estem parlant d'un de los Eternos, que aquest és el Morfeo, és el déu del somni, que un mala peça aquí a la Terra vol agafar la mort, atrapar-la, perquè no arriba a morir-se, i en lloc d'atrapar la mort s'equivoca i agafa Morfeo. Ah, perquè comença per amor. Sí, segurament seria per això. Ah. Què passa? Que Morfeo es queda a la Terra 70 anys atrapat, comencen a haver casos de gent que no pot dormir, vai, hombre, però hi ha coses cròniques. És un còmic per adult, però no per adult perquè sigui violent, sinó simplement perquè t'expliques unes històries que s'ha de rumiar-lo una miqueta. Pensa que trobeu a tots els deïtats, a la relació que té una família dels déus amb els altres i com afecta els humans. Doncs aquest mola, eh? Està molt bé. Està molt bé. Recomanable 100%. Són 10 entregues que recopila tota la sèrie americana. Els dibuixos no els ensenyaré. No són tipus com el de Superman o el Capitán América, s'ha de reconèixer. I això és una curiositat. Això és això. Ja, són coses Tomàs, això, sí, eh? Sí, això és això. Això és això, eh? Com el còmic feia molt temps que no es publicava, vaig comprar l'edició americana. L'edició americana, com podeu veure, és tapadura, té sobrecoberta. $38 al Canadà. Sí. Vale, això és el que jo volia arribar. Està molt bé l'edició i realment la podeu heredar als vostres nets. Però què passa? El preu són $25 americà i aquest no arriba a 9 euros. La diferència on està? En la tapa. El contingut és exactament el mateix, el paper continua a ser bo. Però moltes vegades trobareu la gent que es queixa, els friquis com jo. Està bé, està bé. Sí. No, però què no feu l'edició amb bordat d'or, amb piel de cabritilla? Reivindiquem el preu d'aquí, clar que sí. Reivindicar el preu d'aquí i preus que es puguin pagar, que ja dic, no són coses per... La meva filla no l'heredarà, si l'he deixat igual. I com poden aconseguir aquest còmic? Doncs participant del Facebook. I tant. Mira, aquest i aquest. Aquest i aquest, exacte, ensenya'ls. Fes de Janine. Mira, us demanaven quina de les pel·lis de Superman us agrada més. Ràpidament, fas tu de jurat. Sí. El Dani diu, l'Hombre de Acero, pel·li més moderna de Superman. El David, Superman Returns, o Returns, de Returns. Perquè em vaig emocionar recordant la sèrie quan era petit, caram. La Cristina també diu la mateixa. La Marta, sens dubte la primera. La Carme, Superman, la primera. Mira, la Carme és com jo. Jo penso també que la primera va ser la millor. L'Estrella diu, com la primera, ninguna. L'Elit diu la primera, diuen la tercera. El Water diu la primera, el Jordi diu la primera. Molts diuen la primera, eh? El Diego Muñoz diu, Superman, The Movie. Sí, va ser la primera. Ah, sí, clar. Bé, estan entre la primera, la segona, la tercera, no sé, quina és la millor? Per mi la primera, és allò, creeràs que un hombre puede volar, que era l'eslògan de l'època. Molt bé, doncs digues un número, perquè digues un número de l'1 al 20, sisplau. Al 15. Al 15, aviam, anem a comptar, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, Superman 2, bueno, mira. Està molt bé. Cristina Ramone Wolf, té nom de còmic, a més. Doncs mira, tindrà un Superman i un Green Arrow. Fantàstic. Apa, doncs Cristina, felicitats perquè t'has guanyat un bon premi i bastant valuós. Tomàs, moltíssimes... La gentilesa ACC. Moltíssimes gràcies. A vosaltres. Minuts, jo crec que la nostra propera convidada se sentirà una miqueta com a casa, perquè ja heu vist que no estem massa bé. Bé, més aviat el Marc no està massa bé, però és que la gent que està al Teatre Borràs allà cada dia defensant una obra de teatre que es diu Toc Toc tampoc està massa bé. Mireu, mireu. Aquests són els protagonistes d'aquesta obra que tenen un trastorn obsessiu compulsiu. T'esperem! Aquí! Aquestes 300 funcions, aquí, eh? Estem fatal, estem fatal. Noel, què tal, com estàs? Bona tarda. Esteu fatal, sí, eh? Fatal, fatal. Fora l'escenari o fora de l'escenari? A fora encara estem pitjor. Perquè, clar, això t'endús a casa, no? O sigui, a vegades quan és un drama dius, ai, me'n vaig amb la pena a casa, però aquí te'n vas amb la comèdia, no? Sí, sí, sí. Bueno, no sé, és una comèdia molt divertida, blanca,
per tots els públics, vull dir que poden venir nens, grans, joves del mig, de tot arreu. Tothom riu i tothom s'ho passa molt bé. A més, està clar que funciona, perquè sé que esteu penjant el cartell de no hi ha entrades, perquè a més està aguantant i segueixen, com diuen al vídeo, no? Sí, seguim. Què té aquesta comèdia? Què passa amb les comèdies? Tenim ganes de riure, no? Home, evidentment hi ha moltes ganes de riure perquè la vida ens està noquejant per totes bandes. Sí. I bueno, com que és això, que és una obra on hi caben tots els públics, doncs jo crec que això és una de les bases de l'èxit i és això. De fet, amb el teatre dona molta salsa, diguéssim, molta carnassa als psiquiatres, no? Ja ho estem veient amb aquesta consulta tan especial a la que es troben aquests pacients i que, de fet, té una feinada de por, pobre psiquiatre, no? Sí. Aquí s'ajunten tot, sis personatges, no? Com una mica teràpia, no? Sí, decideixen anar al psiquiatre, sis persones que tenen TOCs, o sigui, trastorns obsessius compulsius, cada un té els seus, n'hi ha que en tenen un, n'hi ha que en tenen dos... I aleshores, mentre estan esperant el psiquiatre, clar, passen una sèrie de coses amb la interrelació que tenen aquests personatges, no? I són riures continus, també. Constants. Perquè, clar, és gag rere gag, o sigui... Això és ritme frenètic per vosaltres? Absolutament, sí. La comèdia ja per si mateixa ja és com matemàtica pura, no? Perquè a vegades, si et despistes una mica i dius, ostres, avui això no ho han rigut, perquè potser he tardat 2 segons més a dir la rèplica, no? I dona peu, diguéssim, a la improvisació? No gaire, perquè és... És molt picada. Molt picada. Aviam, Noel, coses que hagin passat, perquè clar, l'heu d'anar a veure aquesta comèdia, són aquelles coses que no es poden comentar massa detalls de les comèdies, a vegades passa, no? Que dius, home, si desvelles segons què ja es descobreix una mica el pastís, no? No podem explicar tot. Però, sí, però està bé que hi aneu i que repetiu, perquè també és bo repetir. No? Sí, home, perquè aleshores veus moltes més coses, és com tot, veus coses que no t'havies... Perquè, clar, hi ha tant de material durant aquella hora i 40 minuts que si no dona l'abast l'espectador, perquè hi ha molta informació i passen moltíssimes coses. Comparteixes escenari amb Pep Sáiz, amb Pep Cruz, que has coincidit moltíssimes vegades amb ell, amb altres obres, amb altres muntatges que també ha dirigit ell mateix. Nosaltres tenim companyia amb en Pep Cruz i un altre actor que es diu Jordi, una companyia de fa 10 anys, que es diu Perversions, però bueno, que ara estic una mica... Allunyada, perquè estic en aquest projecte, però que seguim endavant també. És veritat, no fa gaire us vam veure al Teatre Poliorama, diria, de Barcelona. Sí. El que passa que ara a mi em substitueix l'Anna Azcona. Clar, jo la cosa de l'omnipotència encara no la porto bé. Però em volia preguntar per aquest trio tan fantàstic que aneu traient el cap de tant en tant. Això què és? Allò de dir, bueno, fem una obra de teatre perquè ens ve de gust, fem un muntatge perquè ara no ens truca ningú. De què parles? Del projecte Perversions? Sí, una mica això de dir, escolta'm, si el mercat ja és prou, la nostra feina ja és prou complicada, i aleshores vam decidir, bé, escolta, comencem. Vam començar amb un text, portem 3 obres i 10 anys d'existència. Perversions, en Còmica Vida, d'en Bonzo, i després Top Model, escrita per en Sergi Pompermayer, que ara encara està en funcionament, diguéssim. Sí, això no para, és frenètic, ja veig que estàs allò amb el ritme a les venes. Clar, si no t'ho muntes una mica i llavors invertir el temps i l'energia i després ja ho recuperes amb els bolos o com sigui. Tornem a Tot Toc, perquè és una obra que, per cert, podeu anar a veure de dimecres a divendres a les 9 del vespre, dissabte amb doble funció, que això ja ens ho explicaràs també, que ens agrada molt que ens expliqueu això de la doble funció, perquè, clar, en aquesta obra sí que rius i t'ho passes molt bé, però, clar, hi ha un cansament aquí també, eh? Sí. Dissabte a les 6 i a 9:15 i diumenge a les 6 de la tarda al Teatre Borràs, que està a la plaça Urquinaona, número 9. Hi ha data d'acabar? Hi ha data límit? No ho sabem, això sempre depèn del públic, que és el que manté el teatre. És el que mana. El públic és el que mana. O sigui que el necessitem per poder seguir, no? I esperem que així sigui i que la resposta sigui tan bona com fins ara, no? Pensa que aquí a Barcelona fa un any, però m'ha dit, em porten 5. Sí. És la 5ª temporada. S'ha de superar, això s'ha de superar. Home, per favor, a veure si arribem. Però encara hi ha aquella cosa d'abans de sortir de dir, a veure si fem ple avui o no. Sí, home, esclar, sempre preguntem quanta gent hi ha avui. Perquè no ho sabem, però no fem tan ple com fèiem, perquè és clar, vull dir que també aquí hi ha molts factors, la crisi, la pujada de l'IVA, podem denunciar. Sí. Foli. No, diria disbarats. Però és que jo em poso les mans al cap perquè amb els preus com estan les entrades, que vull dir, clar, amb el tant percent aquest tan alt, el 21%, que no permet anar al teatre la gent que li agradaria, possiblement. Exacte. Però tot i així, hi anem encara. Sí. Som allò, massoques,
No, home, jo crec que la gent també és això, que necessita una mica trobar unes vies d'escapament, no? Sí, sí, sí. I la vida ja està prou aquí, que t'està apretant prou, com per dir, ostres, vaig al teatre, i potser potser sí que no es fa allò de vaig al teatre, vaig a sopar, i tot aquell pack que es feia abans, i la gent va al teatre, o molta gent que, per exemple, ens diu, mira, li he regalat a la meva sogra per l'aniversari, com a regal, mira, dues entrades, o sigui, com una cosa ja... Ja gran, diguéssim, Sí, t'he regalat... Això és una mica l'antes, això ho teníem... Abans ho teníem, però ara, mira, torna. O d'anar al teatre amb el tàper, que també és una bona opció. Amb la Carmanyola, Sí, si hi ha mitja part, doncs mira, vas fent, no? Bueno, de fet, ja mengen palomites. O crispetes. Sí, passa això, també. Sí, mengen crispetes, sí. Deixen menjar en el teatre? Sí, en aquest teatre, sí. Escolta, que hi ha una miqueta de baranella. Sí, es mengen crispetes. I es va sentir la cosa, no? O me'l riu, es destapa? No, se sent l'olor. Quan surts, segons la flaire, dic, mira, avui hi ha 300 persones. Avui n'hi ha... Fa flaire de cine, no? Exacte. Però, clar, riure amb la boca plena... Sobretot per les primeres fileres, no sé si us arriba la... I més les crispetes, que se't deu... Es queden entrevessades, és veritat, és veritat. Alguna mania que tinguis, Noel? Perquè, clar, a vegades ho expliquen actors, no? Quan estan tants dies fent funció, ja tenen el seu camerino propi, ja, que se'l fan seu, i no sé, coses que tinguis o manies que tinguis abans de sortir. Sí. Home, jo al camerí la cosa indispensable per mi és la música. La música. Igual que la meva vida. O sigui, abans de sortir, música... Bueno, mentre em maquillo. Ah, sí? Jo, sí, em poso la meva musiqueta, llavors faig tot el ritual de maquillatge, que és un moment d'abans i de relaxació. I què escoltes? Què escoltes? De tot. Buf. Tinc un ventall molt ampli. Però, per exemple, aviam... Ara ens ho vol dir, És que no... És un mix, és un mix. Això és com allò, digue'm un color, digue'm un llibre. No, és impossible. Home, clar, no. Impossible. Jo te'l dic, el vermell, el blau... No, el teu segurament, el groc no, Això no. Porta-me doncs l'estomans o no? No, amb això no. Tampoc. Sí que hi ha molta gent molt maniàtica amb això i molt supersticiosa, però no és el meu cas, no. No, però fas pinta de música dels 80, 70... No. Soc molt curiosa i, a més, no paro mai d'investigar. Vull dir que no, la música és un camp... No em vaig dedicar a l'evidència. Inesgotable. No t'hi dediquis. No, ja veig que no. Però sí que hem de dir que podeu aconseguir les entrades també a bon preu, de toc-toc. Sempre hi ha algunes ofertes i tal, però és millor que aneu a taquilla, perquè així també en traieu algun benefici, suposo. Sí, home, esclar, i ens podem seguir mantenint, perquè tornant a lo... Sense públic no hi ha teatre, vull dir que això és... Clar, si s'acaba la temporada de Borràs, llavors hi ha possibilitat de bons? Bé, és una possibilitat, però de moment encara no sabem res. Sempre és que anem en funció de veure què passarà, vull dir que estem tots allà, ai. Noel, i ara amb sinceritat, una comèdia que sí, que tu passes molt bé i tal, però hi ha algun dia que diguis, avui, si em pogués quedar a casa... Amb sinceritat? Sí. El que passa que amb el teatre passa una cosa molt curiosa, és que dius, en el moment que aixafes escenari i sents el primer, ja està, ja tornes a estar allà, dius, i que bé, i quina professió més xula que hem triat, Mira, a mi no em passa, jo cada dia vindria aquí, Sí, cada dia, no hi ha ni... O sigui, m'aixeco i ja penso molt som aquí, dic, calla, tu, que me'n vaig cap allà, tu. Sí, amb unes ganes, bueno, sí, que em ve molt de gust. Home, és que aquestes coses, si no es fan amb ganes, sempre dic, el dia que no vagi a fer teatre amb ganes, ho deixo, perquè són coses que no es poden fer sense ganes. Clar. Vull dir que tot el que està relacionat amb la creació, amb aquestes feines que són més vocacionals, o que ja les has triat i que hi has invertit tota una sèrie de temps, d'energia, del que sigui, jo crec que si no es fa amb molta il·lusió... Malament, perquè això es transmet també, i llavors com que es transmet el públic també ho rep, o tu en aquest cas ho rebarien els espectadors, si perds l'alegria i aquest, no? Veiem amb una energia que ens va... Escolta, convidarem cada dia aquí, els dilluns, com que tenim festiu el dilluns, no? Això, sí. Doncs vens el dilluns aquí a transmetre energia. Escolta, t'hem vist també amb tele, una miqueta també amb el cinema, això què, va sortint? Sí, això va sortint, home, mira, he anat sortint a totes les sèries més o menys, he fet Vent del Pla, El cor de la ciutat... Has fet Quico, també. Sí. La mítica Quico de TV3. Però això fa molts anys, No, però vull dir que... No. El que em refereixo que portes temps... Ara m'he deprimit. Home, que necessitaven actius més joves, no? Porto temps, sí, he anat sortint, sí. Hi ha alguna cosa que no puguis explicar d'aquells que ens puguis explicar ara mateix de projecte de cinema? No, ara mateix no. Fitxeu la Noelia. Ja és molt poder dir que tens feina en aquests moments. Vull dir que ja em sento molt afortunada, privilegiada, feliç i agraïda. Però dels més recents sí que t'hem vist a La Riera. A La Riera, sí, fent de dolenta, dolentíssima. Sí, déu-n'hi-do, Sí, no t'hi feia jo. Doncs mira, també tenim... Tothom té un dimoni. El teatre ja-ja-ja i després patapam. Patapam, que de la foto. Que a vegades surt una mica de la Noela, en aquest cas, o sigui, de la persona. Tots tenim dimonis, Tots tenim un cantó obscur,
Tu també... No, jo sí, sóc un tros de pa beneit. però a vegades et serveix per descarregar. Home! Clar, amb la comèdia potser no pots, no? No, tot això sempre. El teatre no és que descarreguis, és que és terapèutic. Tu arribes un mal dia que dius, hosti, quin dia tinc, no sé què... Que trencaries la cara a algú? Que trencaries la cara a algú, que estàs trist o el que sigui, i realment surts d'allà i treus... ho has tret tot i dius, hosti, és terapèutic això, eh? Totalment. I què millor que fer una obra que és terapèutica també. T'estalvia psicòlegs, eh? Home, tu dius... No, i el públic també. El públic també, sí o no? Clar, és un feedback, això. Els actors molt bé, però... Sí, el públic també, home, fer riure. Quan rius, tu saps la de coses que lletges que et surten de la ment i de l'ànima. No, tu diràs, un llistat que no l'acabaries. Qui és el més conyon de tots, ara que els veig aquí tots en ring? El Santi Ibáñez, la Mercè... El Santi Ibáñez és un conyon, sí? És un conyon. És d'aquells conyons seriosos, no? Irònic o no? Sí, sí, irònic, no? O sarcàstic o festiu, que dic jo. Sí, sí. Bueno, tots som molt conyons. Sí. Però si n'he de dir un especialment, en Santi. El Santi Ibáñez, eh? Sí, sí, és molt divertit. Mm-hmm. Molt bé, doncs esperem que el Santi ho estigui veient i així estarà content i dirà, oh, que bé la Noel. Doncs Noel, moltíssimes gràcies per venir aquí al Som Aquí. A més, sabem que estàs a Ullastrell. Sí, controlada, soc aquí ja, sí. Sí, no, escolta, què tal per allà? Molt bé. Tu ets d'Igualada, no? Jo soc d'Igualada, però vaig viure molts anys a Barcelona. Sí. I llavors, després, ja quan vaig tenir els meus fills, vaig dir, ostres, això del Raval, vols dir que és el bon lloc? No. I ara visc al mig del bosc, com aquell qui diu. Què tal allà? Què tal? Molt bé, molt bona gent. Sí, molt bé, ho diuen, ho comenten. Molt bé. Sí, que està molt bé, no? Sí. I els embotits i tot. Home, molt bé. Boníssim. Molt bé, Noel. Doncs moltíssimes gràcies. Ja ho sabeu, de dimecres a divendres a les 9 del vespre, dissabte en doble funció, a les 6 i a 2:15, i diumenge a les 6, que jo crec que no et dona temps a fer massa cosa, no? Quan hi ha doble funció. Res, de menjar... fer riu i para de comptar. Molt bé, doncs el Teatre Borràs a la plaça Urquina Ona número 9. Noel, un plaer, de debò. Vine quan vulguis, eh? Si pots ser els dilluns, millor. Molt bé. Que ens ajudaràs. Costum del teu silenci, un silenci de pedres i de son, el costum que em separa i que m'obliga el temps callat de les converses mudes. Com narrar les pupil·les adormides, neguitoses de llum sense projectes, eixe costum de no mirar els pis, que em puguin retornar la meua imatge. Com construir la nou sobre l'absència, entre records que no sé si són meus, quan el costum de no dir el teu nom em condueix a un modus de somriure, de fer anar les mans, de caminar. Com narrar el silenci del teu cos, la lentitud dels dies dels malalts, el silenci que em trenca la memòria i em fa passar de llarg entre les coses. Com construir de nou sobre l'absència, entre records que no sé si són meus, quan el costum de no dir el teu nom em condueix amb modus de somriure, de fer anar les mans. Com construir de nou sobre l'absència, entre records que no sé si són meus, quan el costum de no dir el teu nom em condueix amb modus de somriure, de fer anar les mans, de caminar. De caminar.
forma d'alliberar-nos, de trencar amb els nostres tabús, que jo, bueno, no sé, és una forma que l'Eva, en el fons anem per l'Eva, jo tampoc no necessito trencar res. Home, home, tots necessitem alliberar-nos. Jo el que proposo aquí és un ritual. Entenem l'orgia com a ritual? La Sònia és amiga nostra tota la vida. Mm. És una persona amb moltes teories. A mi m'ha dit que sóc un 3,5. Heu sentit bé. Han dit orgia. Aquest és l'espectacle que presenten les Mamsells o les Mamsells. Digueu-li com vulgueu, però el cas és que... Clar, jo us he dit sempre Mamsells. Sí, Mamsells. Per què diuen Mamsells? Bueno, perquè en francès seria Mamsells, però nosaltres ho diem així. Al revés. Bueno, bona tarda, eh? Bona tarda. La Paula, la Bàrbara, que les hem vistes al lavabo. Són imatges de fa una estona, estaven aquí al lavabo. No, però sí que ens introdueixen en aquest espectacle Orgia, que amb aquest títol ja ho diu tot, pràcticament, o no, perquè es veu que a partir d'aquí passa una cosa, no? Es veu que són un grup d'amics que queden per fer una orgia, les tres amigues es tanquen al lavabo, hi ha una conversa, i a partir d'aquí pot ser que sorgeixi alguna cosa, algun amor, alguna història, no? Bueno, no és exactament no. Així, però és... És que hi ha la meva imaginació. Ja, tu ja te'n vas. I amb aquest títol, què vols? Són tres amigues que decideixen anar a una orgia, bàsicament perquè el personatge que han vist ara, la Sònia, la Lia Parda, i decideix portar-les a una orgia perquè una d'elles fa poc ho ha deixat amb el nòvio i jugant amb lo típic d'un clavo saca otro clavo, doncs les porta aquesta orgia per alliberar-se, que és una orgia organitzada, bueno, tipus Ice White Chat, ens agradaria pensar que és algo així. De nivell alt. Que elles tres ja no saps ben bé què fan allà, però bueno. Sí. Bueno, estan allà com un bolet. Perquè clar, ho proposa la Sònia. Sí. I les altres dues diuen, bueno, doncs si ho diu, doncs hi anem, no? Exacte, anem, doncs ja exacte, no? Són bones amigues. Sí. I bueno, tot comença com aquesta, amb una broma, no? Amb el fet de dir, bueno, anem cap allà, no sé què, tot comença a anar bé, tot és per l'Eva, per aquest personatge que ho ha deixat amb la parella, però mica en mica la cosa es va enterbolint, diguéssim, i bueno, van sortint dubtes i bàsicament el que intentem és parlar molt de l'amistat, de la llibertat i fer un retrat bueno, de la gent d'avui dia, de la gent jove d'avui dia. Però sí que és veritat que passen coses que no podeu explicar en aquest espectacle, perquè el Cambrai el vam tenir aquí no fa gaire i ens va dir, ui, prepara't, prepara't, perquè aquest espectacle és la bomba, o sigui, passa de tot. De fet, ja ens va avançar aquesta sessió fotogràfica de nosaltres tres a la banyera i clar, ja vam dir, és que hi hem d'anar, no, pel contingut del que deies, no, de l'espectacle. No per la sessió fotogràfica només. No, evidentment. Espereu, no. No per esperar veure això en real. Com? això passa allà? Això passa, no. Banyera la tenim, que passi això ja és una història. Però sí que és veritat que és un espai molt minimalista, no?, que utilitzeu. Sí, bueno, tot passa en un lavabo, no?, i sí, realment, diguéssim que el que intentem és en un espai totalment petit i senzill i cutre, com podria ser un lavabo, un lavabo. No? A veure, ho hem de dir així. Sí. Doncs... És allà on més ens concentrem, eh? El lavabo. Sí. És curiós, eh? El lloc més cutre és on però més... Però és un lloc íntim, és un lloc on et pots explicar moltes coses, és veritat, en un lavabo. És veritat. I poden passar moltes coses. Dona molt de sí. Sí, i el que intentem és reflectir el que va passant a fora de l'orgia dins del lavabo. Escolta, dèieu que fins diumenge, clar, queden quatre funcions, hem de dir que les d'entre setmana són a les 9, dissabte, això és important dir els horaris, a 9:45, diumenge a 9:45, i els preus és que estan superbaratos. 10 euros. Hi ha entrades a 10 euros, i a més amb el descompte, hi ha descomptes de 8,5, no? I a més, si tens el carnet jove, etc. Si tens el Super 3, no, el Super 3 no. El Super 3 sí que no. Jo no recomanaria... Escolta, aviam... Bueno, no, a veure. Avui, en segle XXI, els nens estan molt acostumats. Estan molt sortits, amb tot, culturalment. I ho podeu veure al Teatre Lliure, que per vosaltres presentar un espectacle en allà ha de ser ja la bomba, no, això? Clar, això va venir per la plataforma Xupluc, que gràcies a això ens han cedit l'espai, i sí, per nosaltres és una sala preciosa a part, i sí, per nosaltres és una gran oportunitat i un gran repte a la vegada, perquè sí que havíem estat al Poliorama, però bueno, sempre que estàs en un nou espai és un repte nou i realment teníem moltes ganes de ser al Teatre Lliure, moltes. De fet, sempre que veniu aquí, sempre presenteu una cosa que va a més, saps? I nosaltres estem a menys, sempre estem aquí igual, amb la tauleta, la cadireta, i ella sempre a més. I a més amb aquest anunci que, clar, el tenim tots ficat aquí al cap, a l'envàs on vas. Ja.
Però vosaltres encara deu ser pitjor això, perquè us deuen veure pel carrer, em vas, em vas. No, no, al revés, no? Clar, les perruques ah, no? No en reconeix ningú. Què dius, ara? Va, mirem-lo, mirem-lo, va. Mireu l'espot, que és xulo. Si no ets en vas, el groc no hi aniràs. Encara que siguis metàl·lic. En vas, en vas, en vas. Si no ets en vas, el groc no hi aniràs. Perquè el meu fill... Fa Nadal, no, ara, això? Sí, fa Nadal, sí. Fa Nadal. Però és molt curiós, us deia que el meu fill de 4 anys no canta encara que siguis de plàstic. Canta encara que siguis d'urano, que dius, no canta ningú, això. No. Sortit el pare, sortit el pare. Sí que... És una cosa rara. Però això com va venir, això? O sigui, la proposta us la van fer, ja sé que us ho van preguntar moltes vegades, eh? Què va venir primer, la cançó, la proposta, com va anar? Va venir primer la proposta. O sigui, nosaltres vam fer un concert en una... Bueno, una noia que coneixem estrenava un local de publicitat, que de fet és la que ens ha fet, que de fet és, bueno... Esta germana que ens ha fet la caràtula del CD, diguem la veritat, no? Diguem la veritat, no passa res, diguem-ho. La germana és la culpable de l'empàs. Home. I allà els de l'empresa Boom, que són qui ha fet la campanya, doncs ens van veure, els hi va agradar el concert que fèiem i ens van fer la proposta. Uh-huh. I després de pensar-nos-ho, realment la proposta ens interessava molt i ens van encarregar de fer la cançó. I pensàveu que seria allò repetitiu? No. No, de fet, no ens esperàvem gens aquest rebombori ni que posarien... És que no en teníem ni idea. Tot arreu, a totes hores. Ara torneu a sortir, eh? Sí, ara tornem a sortir i hem de dir que gràcies a aquesta segona versió de la campanya hem pogut pagar orgia i hem pogut realitzar aquest projecte, que és el que realment volíem fer. Si no, ja et dic jo que ni teatre lliure ni no estaríem ni aquí ni parlaríem d'això. No, estaríem a casa nostra amb l'ukelele tristes. Que per cert l'ha portat, eh? Està allà, eh? Sí, està allà descansant, pobret, l'ukelele. Hem parlat de tele, hem parlat de teatre, amb orgia, però també esteu a la ràdio. Escolteu, escolteu això, escolteu. Escolteu, ja podem sentir-ho? Morning, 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 Mas Morning 80. The Mancells Friday Show. I a més fan una secció amb el Sergi Mas. Sí, que es diu Entre ukelele i cafele i animem a tot el món que ho escolti cada divendres a les 9:30, més o menys. I no, sí, sí, és que estem molt contentes. No, jo us escolto, que ho sapigueu. Ah, sí? Sí, jo escolto el Sergi Mas cada matí. Molt ben fet, molt ben fet. Doncs sí, doncs... Sí, estem molt contentes de tenir una petita secció on poder fer gambarrades i aquestes coses. És molt curiós com es va enamorar artísticament Sergi Mas de vosaltres, no? Arran també de l'espectacle, o sigui, es veuen a l'escenari i s'enamoren de vosaltres i us fan propostes. Us adoneu d'això? No? Bueno, a veure... Sergi Mas va veure tot l'espectacle i en el bis es va quedar amb una cançó i va dir aquesta m'agrada, aquesta cançó m'agrada, sí. Faré la sintonia. Va anar així, això, no? Sí, ens va venir a veure el Teatre Alexandre, en concret, sí. I bueno, el sortir va fer algú com hem de parlar de negocis i hem de parlar de negocis. Hem de parlar de negocis. I res, doncs ens hem reunit amb ell, ens va proposar això. Uh-huh. I bueno, no sé, estem molt contentes realment i crec que encara ens queda molt per investigar i per fer i per trobar. Vull dir ara que... ara t'anava a dir, us anava a dir, fa una mica de por això de dir, ostres, ens ha vingut molta cosa bona i xula i potent, fa por de dir, ostres, un dia s'acabarà això o continuarà? Sí que fa por. I aquell abisme, que no? Total. Ara mateix, per exemple, quan acabem orgia, sí que és veritat que tenim una mica un peron i el que tenim ganes de fer des de fa molt de temps també és de sentar-nos les tres i de dir, vale, què volem fer ara i què ens ve de gust fer amb tota la calma del món? Perquè també arriba un punt en què estàs a prop del cobriment. Uh-huh. No, i de, sobretot de centrar-nos en el sentit de fer que els nostres productes a nivell teatral, a nivell musical, doncs cada cop vagin prenent una forma molt més madura, molt més concreta, perfilar la nostra feina. Sí. Però sí que és veritat que jo almenys jo estic cagadíssima quan acabi aquest diumenge l'obra, t'ho juro que em pillaré un patatús i em quedaré tota la setmana així al llit. Sí, sí, que veus el públic aplaudint, sí, aplaudiu, però a mi se m'acaba això, no? Sí, exacte. Sí, no. Però sí, aviam, escolta, creuem els dits i esperem que us hi almenys surti de bolos, o si no en bolos musicals, no? També teniu el vostre sí, espectacle. Sí, tenim el grup de música i de fet ara ens volem tancar per crear el segon CD. Molt bé, doncs estarem pendents. Això no s'acaba, no s'ha d'acabar. No! No s'ha d'acabar, sinó que ha de continuar. I si no em truqueu, ja busquem alguna cosa, alguna fórmula. No, per cert, jo us vindré a veure i de fet vosaltres també hi heu d'anar. No sé com aneu d'entrades.
Que queden les últimes fileres. Sí, ojalà, no, realment Barcelona, Terrassa, Vallès en general. No, realment crec que és una oportunitat, són 10 Japó, euros. El Japó també ens veuen. Pues el Japó pues, també. No, són 10 euros i jo crec que tal i com estan les coses, és que l'altre dia, per exemple, estaven parlant de, no sé si el voto o així, anar-lo a veure, costava com 30 euros sense cap mena de descompte. I nosaltres vam dir, no, però és que realment el teatre és el que costa. El que passa que nosaltres sabem perfectament que si posem aquest preu, nosaltres no vendrem ni una entrada. Així Bueno, vosaltres no posem preus baratos. No, però és veritat. Vull dir, arriba un punt en què dius, les coses estan malament, ens hem d'arromangar tots i és el que estem fent i esperem que, no sé, que la gent s'animi. I per això heu buscat un títol tan bèstia d'orgia, de dir, ara saco i a veure si... De fet, el títol no és culpa nostra, el títol el va decidir l'Àlex Mañas, que és qui ha escrit el text, i nosaltres el dir orgia ens hi vam apuntar enseguida, però realment no, tothom ens ho pregunta i és com, no, això no és culpa nostra. No, mireu el cartell, és que sou atrevides, jo això no sé si ho faria. Clar, a mi em diuen, sessió de fotos, però clar, no hi havia les lletres aquí, No hi eren. Jo crec que m'assegurin a mi, no, hi haurà unes lletres grosses i et taparan. No. No, però jo, sincerament, crec que un cop la gent hagi anat a veure l'obra, espero i realment crec, perquè ho hem anat preguntant a molta gent, crec que coses així acaben sent lo de menys. I és la sort d'aquest espectacle que jo crec que, bueno, que surts plantejant-te moltes coses, no? I una d'elles és envers això, el tema dels nus, la llibertat, tot això. És que anava per això, O sigui, com a ganxo, de dir, ostres, a veure si captem d'aquesta manera el públic, no? I llavors que es trobi una altra cosa diferent, però també igual de bona, no? Sí, diferent o no, sinó que evoluciona, no? Sí, jo crec que el xulo és que molta gent ve pensant, ah, orgia, les noies, no sé què, es despullen, no es despullen, no ho sé. Clar, no és el Molino. Clar, però el xulo és que quan la gent surt, crec que... Ah, espera't un moment, que la Bàrbara ha fet un gir. No, és el Molino, perquè... Perquè no ballem, no ballem tan bé, no? No, que això, que crec que lo interessant és que la gent quan surt, les preguntes que et fa i tal no tenen res a veure amb aquest contingut sexual, sinó que es queden amb altres coses. Que hi és, evidentment, perquè estem parlant d'una orgia, vull dir, tampoc hem d'avisar que, bueno, que a veure, menors, veniu, però vull dir... És pujadet, diguéssim. Sí, però ja és això, no? Ho utilitzem com una excusa per parlar d'altres temes. Bueno, de fet, l'Àlex utilitza el tema de l'orgia per parlar... Queda justificat. Per parlar de tot això, exacte. Sí, sí. Molt bé, doncs ja ho sabeu, orgia fins al 29, fins diumenge, queden 4 funcions. És que si dius fins al 29 sembla que quedin molts dies. Diumenge s'acaba i esperem, de debò, Espero que tingueu bolos amb aquesta orgia. Sí, que sona fatal. Sí. Però sí, que ho volen i ho desitgen, però si més no, aneu a omplir el teatre aquests 4 dies, al Teatre Lliure. Les trobareu a Facebook, les podeu seguir, no? Això serà constant, no? Sí, Twitter també. I ja està, Mamsels, ha sigut un plaer, ja s'ha acabat el temps, jo tenia ganes de continuar aquí, podríem xerrar i xerrar estona, però almenys les escoltarem també pel Sergi Mas. Sí, exacte. Que això també ho podeu fer-ho. Gràcies per venir. Moltes gràcies a vosaltres.